Som Alier. Transformem residus en recursos. Movem la roda del reciclatge. Convertim això i això, en això i això. Fa gairebé 200 anys que donem valor al medi ambient i a les persones. Ho fem perquè volem canviar això i això. Vam començar a fabricar paper reciclat quan ningú ho feia. Des de llavors sempre hem estat compromesos amb la sostenibilitat. Hem adaptat els nostres processos per ser més eficients, més ecològics, més humans. Hem evolucionat per atendre les noves demandes del mercat i per entendre les noves necessitats de les persones, impulsant la indústria 5.0. Avui som una corporació B, líders en la fabricació de paper reciclat, i el nostre objectiu continua sent el mateix: reciclar i reciclar-nos. Reciclar és evolucionar.